Tornem a les andades, tio. Estic gravant en l'iPhone, tio, que és com fer tots els vlogs de Bèlgica i m'he pot una mica nostàlgic i tot, saps? Però bueno. I el que us vull mostrar avui en el vídeo és un dia a la meva vida, ara, avui en dia. Quan gravava aquest tipus de vlogs de el meu dia a dia a Bèlgica, doncs jo estava estudiant i estava fent un màster a l'estranger, però des de fa ja bastant de mesos que han sortit molt de vlogs, de molt de plans, de moltes aventures i me fa ganes mostrar el que és un poc el meu dia a dia aquí a Mallorca després d'haver tornat i després d'haver acabat el màster, perquè també molt de vídeos que estic penjant són vídeos de moltes aventures, de dies molt puntuals on vaig a bussejar o vaig a una acampada i tal, i clar, això són petits moments en el mes i que està bé perquè jo ho faig igual i intent mostrar-ho de la manera més real que puc, però això avui en dia me fa ganes d'explicar-vos també un poc el meu dia a dia, la meva vida un poc ara com està, sense passar-nos de privacitat, perquè jo estic un poc paranoic amb el tema de la privacitat i la seguretat online. I bueno, no té massa sentit que faci això, però bueno, no passa res, jo us ho explico igual perquè aquí hermanos. I d'això, tio, si voleu us explico un poc el que estic fent i el que vaig a fer avui. Pues, bueno, un poc a resum, m'he establit aquí. Fa molt d'anys que he estudiat a fora, tant a Barcelona com a Bèlgica, i finalment he decidit tornar. Estic cansat d'estar de fora i estic cercant feina aquí i estic desenvolupant la meva vida aquí. Tot i que hi ha coses que evidentment enyoro de la meva vida de fora, ja sigui com la independència, els plans, la gent que coneixia de fora i tal. Estic supercontent amb aquesta decisió i clar, no es pot tenir tot en aquesta vida, però tot i així, tot el que tinc aquí, el que he trobat aquí, estic supercontent. Carregats, com sempre. No sé si ho he explicat abans, però bueno, mentre estic cercant feina de químic, he apostat un poc per la meva vessant audiovisual i fotogràfica i videogràfica i editora, diguem, i m'he cercat una feina on faig això, bàsicament. Faig fotos, vídeos, els edit tots i creo contingut per una empresa. El que passa és que m'envien a puestos i jo allà he de fer totes les fotos i vídeos i després els he d'editar. I avui m'ha tocat fer això. M'ho hem anat a tomar per, com que és una zona més superguapa i que per jo és super poc vista, en plan, la tinc super inexplorada aquesta zona, aprofitarem i després m'anirem a dinar i farem un cafeco. Però ara, feina, xica, a tope. Vale. Han passat 3 hores bastant productives, la veritat. Hem dinat i tot, així que ara, com que estem a una part de costa de Mallorca, les aigües estan super guapes i anem a fer un cafeco, que això està molt bé. Ok, ja amb feines fetes, anem a fer un cafeco, tenim patos, ploms i sesueres i mos en poden les lentilles, perquè si no, no veiem un prou. M'han trobat aquesta caleta ben guapa i ara enxufarem els patos, sesueres i anirem a aventurar-nos que trobem per allà. Sounds like a plan, així que vinga, cafeco ràpid i moram. Cafeco fet y de tornada, que el día continúa. Vámonos. Acabaré con Dios. Puto Pepe. Eso moja em pare calistènia. Vale, bueno, pues en teoria ara el dia continua, vale? I havia d'anar a fer un mini recado abans d'anar a entrenar, vale? Total, que el recado era anar a canviar una roda, vale? Bueno, pues duc una puta hora en el Norauto amargant-li sobre baixa a una senyora, bueno, que li he fet fer 1000 voltes, que si la roda, que si la llanta, que no sé què, bueno, i ara al fin anem a entrenar, coño, pot de calistènia, hòstia, clar que sí.
Dia bastant complet, tio. No he gravat molt, avui hora baixa, però vos contaré què ha passat en el Norauto. Jo tenia un problema, vale? Que jo vaig foradar d'una roda trasera i jo tenia la meva roda de recanvi, era una roda normal, no era una roda d'aquestes d'emergència, per tant la vaig canviar i si no vaig comprar una extra roda per posar de reserva. Vaig anar a passar CTV, me diuen que les dues de rodes de darrere han de ser iguals, idèntiques. I bueno, i avui per explicar-li això a la dependenta del Norauto, 4 vegades en el cotxe perquè m'ha demanat papers, fotos, les fotos. Jo no li feia la foto que tocava. Al final, gràcies a Déu, m'ho han canviat, vale? M'han posat 2 rodes noves i demà tenc hora a ITV, així que de locos, tio. Gestió feta, tio, de puta mare, i a més hem entrenat de mentre, tio, que m'han posat les rodes, així que un 10 de la baixa, tio. I de dia, tio, estic destrossat, així que ara dutxa, sopar i a dormir, tio, que estic cao. ¿Sabes? Però bueno, ha estat molt graciós. Ana, si algún día ves este vídeo, Nana, 8 dependiente de Norauto. Si algún día ves este vídeo, muchas gracias, eres una crack, tío. Te he puesto una review en Google, que lo sepas. Bueno, res.